Hola, xiquetes i xiquets. Soc Fernando. Avui, amb mi, aneu a fer un taller didàctic. Un taller didàctic especial. Un taller fet a casa. Normalment, al Museu d'Etnologia fem els tallers a l'aula didàctica, però ara ens toca estar tancats a casa. Precisament, aquest taller tracta d'això, del vostre dia a dia tancats a casa. Què feu? Ens heu de contar què feu. De matí a la nit. Més que contar-lo, aneu a dibuixar-lo. Es tracta de fer un auca. Un auca és un avantpassat del còmic. I és una manera de contar les coses de manera humorística. Mireu, això és un auca de 1921. Ara vos explicaré com fer-les i com fer la vostra. Mireu, això és un auca de l'any 1921. Per una banda, mireu la part de dalt del títol, auca, bunyol o pastís del dia de Sant Donís. Per tant, és una auca dedicada a les festivitats del 9 d'octubre. Mireu que pastís i Donís rimen. És important. Per una altra banda, té una sèrie de vinyetes que estan numerades. Tenen unes escenes i baix tenen un verset. Un verset que sempre rima. Són versets còmics. I han de rimar per a que la gent, llegint-los, se'n recorde. Mireu, això és un detall de l'auca de l'any 1921, la vinyeta 5 i la 6. Així estan representats uns soldats medievals que estan fent esclatar tronaors i piuletes. I baix diu, com la gent era tan brava, molta pólvora cremava. Brava, cremava. Rimen. En la següent, en la 6, diu, només queda d'aquells dies l'afició a les llepolies. Dies i llepolies rimen. I així hi ha gent mirant tronaors i piuletes, però no els fan esclatar, se'ls mengen. Són llepolies. És una burla de que antigament eren més valents i ara més llepols. Les auques les es posaven en els carrers i les places dels pobles i les ciutats. Estaven a la venda i estaven lligades amb pinces de canya a uns cordells. La gent llegia i si agradaven les comprava. Esta literatura es diu precisament literatura de canya i cordell. L'únic material que necessitareu per a fer l'auca el trobareu a casa. Per una banda, un full gran, un full xicotet, un llapis i una regla. I colors, si voleu, acolorir l'auca. Ara ja tindreu ganes de dibuixar, però abans de començar a dibuixar heu de planificar, heu de pensar què voleu contar. I per a planificar cal fer un guió com fan els professionals del còmic o del cinema. Abans de fer una pel·li has de fer un guió, o abans de dibuixar un còmic també has de fer un guió. Nosaltres anem a fer una auca de 6 vinyetes, òbviament. En podeu fer més, si voleu, però per a començar, només 6. Heu d'agafar el full xicotet i fer una graella com la que teniu així, davant. Mireu, en esta banda col·loqueu les vinyetes.
Esta columna es per a les vinyetes. Escriviu vinyeta i les numereu. 1, 2, 3. Esta línia de dalt, els personatges, l'acció i el verset. Així col·loqueu els personatges que eixen en cada vinyeta. En la 1, en la 2, en la 3. Així, què passa en cada vinyeta? Què fan els personatges en esta vinyeta? I així el verset. El verset que explica la vinyeta. En la 2, igual. Jo, per exemple, he col·locat en la primera personatges, ma mare i jo. Què fa? Ma mare entra en el meu dormitori i em desperta. I el verset que explica: vinga, desperta, romancer, que els deures has de fer. Mireu que rima. En la segona, la profe està en la pantalla fent classe i jo. La profe està explicant i jo faig els deures. I el verset: ara treballeu, xiquets, després matareu marcianets. Aneu continuant en la vinyeta 3, la 4, la 5 i la 6. I ja després, quan tingueu acabat el guió, aneu al full gran i comenceu a dibuixar. Ara, amb el full gran, anem a començar a dibuixar l'auca que hem planificat abans en el guió. Mireu, així teniu les 6 vinyetes, l'espai per al verset i dalt el lloc per on posar el títol. Mireu, ara el que toca fer és passar el que heu escrit al guió a l'auca, al full gran. En la part de dalt poseu el títol, l'auca de el vostre nom, o si voleu un verset també sobre vosaltres. Numereu les vinyetes, 4, 5 i 6, i ja podeu dibuixar els personatges de la primera vinyeta fent l'acció i després el verset baix. En la segona vinyeta igual, l'acció, el verset, tercera, igual, fins a completar les 6 vinyetes. Una volta tingueu acabada l'auca, podeu acolorir-la. Mireu, això és una auca moderna editada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en la qual teniu el títol, les vinyetes i els versets, com sempre, però fet amb colors. Aquesta és una altra, també de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, sobre un escriptor, Enric Valor, l'auca d'Enric Valor. Vosaltres així podeu col·locar l'auca de Marieta, la xiqueta que no s'estava mai quieta, o l'auca de Blai, el xiquet que no callava mai, per exemple. El que podeu fer és després llegir-la, l'auca, a la família, fer-ne còpies i posar-les en un cordell amb unes pinces i vendre-les a la família. Les llegiu i si feu una auca molt graciosa, en vendreu moltes.